Com ja s'ha comentat, avui es porta a ple l'aprovació del Pla d'Acció i Innovació Cultural de Rubí pels anys 24-27 i voldria començar també la meva intervenció comentant el fet que els companys i companyes deien fa un moment que un fet tan rellevant com aquest no s'hagi presentat en una junta de portaveus específica o en una reunió amb les entitats en la que haguéssim pogut fer retorn del contingut d'aquest pla, perquè és un document que ha de servir per marcar les bases de la cultura a la nostra ciutat, que no poden dependre de la voluntat i de la sensibilitat del regidor o regidora que ocupi la regidoria de Cultura en aquell moment. I és que la cultura és molt important, molt més del que alguns voldrien que fos, perquè la cultura és la millor eina de cohesió social que tenim. Millora i molt les nostres vides i sí, és transversal i ocupa tots els àmbits de la nostra vida. I a Rubí tenim molta cultura, afortunadament, tenim molt talent. Per això celebrem que aquest pla contempli la promoció del talent local i la creació d'espais per la producció cultural. És positiu que es vulguin rehabilitar alguns espais dels que disposa la ciutat per convertir-los en pols creatius, però cal donar més suport als nostres artistes i creadors locals i contribuir també a la projecció, a la seva projecció fora del nostre municipi. Pel que fa a l'àmbit musical, creiem que s'ha de repensar l'oferta musical, fa temps que ho reivindiquem. No podem oferir dos macroconcerts. Creiem, el pla també ho detecta mancances que més d'una vegada hem exposat. Creiem que cal una programació musical repartida al llarg de l'any, no basada, com dèiem, en dos grans esdeveniments com són els 40 Primavera Pop i el Rubí Random, que dubtem, sobretot no del Rubí Random, però sí del 40 Primavera Pop, dubtem del retorn i de la projecció que suposa per la nostra ciutat. Un altre aspecte que fa anys que reivindiquem i que també s'exposa en el pla com a mancança és la falta de bucs d'assaig per músics i grups locals. Tot i que el pla fa esment d'alguns espais culturals en l'àmbit musical, a Rubí no disposem d'infraestructures adequades per la creació i la producció musical i molts artistes es veuen obligats a buscar bucs d'assaig en altres municipis. Des d'Esquerra creiem que és fonamental crear espais accessibles pels nostres músics locals, ja sigui rehabilitant espais que ja tenim o creant-ne de nous. D'altra banda, és evident que també tenim reptes pel que fa a la participació ciutadana. Cal fomentar un diàleg més fluid i profund entre les diferents entitats i associacions culturals i la ciutadania en general, perquè hi ha barreres que encara existeixen a dia d'avui i que cal trencar, que impedeixen que una part de la població s'integri plenament en la vida cultural del nostre municipi i acabin alguns fent discursos com el que acabem de sentir. Calen recursos, per tant, per acostar la cultura a tothom. Un altre punt important que també s'ha esmentat ja, la Biblioteca Mestre Martí Tauler, que hem reivindicat més d'una vegada, que pateix mancances, que s'han de solucionar, però que cal anar més enllà. A part d'aquest equipament, necessitem noves biblioteques o espais de lectura que apropin la cultura als barris de la nostra ciutat. I en relació als espais expositius, m'agradaria saber què se n'ha fet del projecte de reforma de l'espai expositiu de l'antiga estació que l'any 2019 aquest equip de govern va presentar amb tanta il·lusió, que estava valorat aquest projecte de reforma en més de 500.000 euros i que es calculava que durarien un any aquestes obres i que encara a dia d'avui no s'han ni tan sols iniciat. Espero que quan arribi un moment de començar-les aquest pressupost no es vegi incrementat com ens ha passat amb altres obres. Pel que fa a la memòria i el patrimoni, tenim molt camí per recórrer. Fa un moment el senyor Rodríguez esmentava el senyor Roset. I des del nostre grup, que tantes vegades hem preguntat sobre l'arxiu del senyor Roset, ens agradaria saber en què ha quedat aquell projecte de centre d'imatge, què està passant amb els arxius del senyor Roset, perquè està molt bé fer-ne referència i mantenir-lo en el nostre record, però estaria també molt bé que tot aquest llegat que ens va deixar fos accessible pel conjunt de la ciutadania i es pogués consultar i es pogués promocionar. I que, per tant, demanaríem que hi hagués aquesta sensibilitat amb la memòria del nostre municipi i que es signi i es tiri endavant el conveni que hi ha a mitges en aquest àmbit, amb l'arxiu Roset. Com deia, pel que fa al patrimoni, el patrimoni és importantíssim i és un eix vertebrador de la nostra identitat. El mateix pla, de fet, reconeix que l'Ajuntament no disposa, llegeixo textualment, l'Ajuntament no disposa d'un referent tècnic específic en matèria de patrimoni. Això comporta una certa dificultat d'interlocució entre l'Ajuntament i la ciutadania. Rubí no disposa d'una política sòlida de recerca, investigació, estudi i publicació, ni de recursos pel que fa a la memòria i el patrimoni. Fa anys que ho denunciem, fa anys que
reivindiquem aquesta manca de sensibilitat per part del govern en relació al patrimoni de la nostra ciutat, que cal preservar, que cal restaurar i promocionar, perquè ens està caient a trossos, perquè tenim molts elements històrics a la ciutat en total degradació o infrautilitzat, com algunes masies o espais patrimonials que necessiten d'una acció urgent i que no pot esperar més. Defensem, com hem defensat sempre, que la política patrimonial sigui activa, que convertim aquests espais en llocs de trobada i referència cultural. Recuperem-los per la ciutadania i també per un turisme sostenible. Si perdem el patrimoni, perquè ja ens en queda molt poc i alguns que som avui aquí segur que ho comparteixen amb mi, hem perdut ja part del nostre patrimoni i no ens podem permetre que passi més temps i que perdem part de la nostra història com ja ens ha passat. Celebrem aquest nou pla com un pas positiu per Rubí, però demanem, a part de tot el que acabo de dir, que aquest pla es materialitzi i s'implementi, tenint en compte totes les sensibilitats, escoltant les entitats que sovint no se senten prou escoltades perquè les seves necessitats han de ser escoltades, perquè són peça clau, imprescindible, fonamental de la cultura de la nostra ciutat. Sense elles no hi hauria ni la meitat de la cultura que tenim a Rubí. Volem apostar, i espero que així sigui, per un Rubí que destaqui no només per macroconcerts, sinó per la seva capacitat d'integrar el conjunt de la ciutadania en el seu projecte cultural. Gràcies. Sí, señor Moisés Rodríguez.